I em dic aquesta jaqueta serà del Follet Bamba. Ui, Follet Bamba. Qui ho ha escrit ha sigut John Steney. I els dibuixos són de Montse Torbella. L'editorial és La Formiga Blanca. El Follet Bamba, com que és tan petit, no servia per a res. I van a veure aquesta senyora. I la senyora li va recomanar els jardins. I va anar i li van dir que no, que ho va fer molt malament i que no el podies quedar-se. Van a veure el circ. I al circ també li van despatxar. I com que li van despatxar, van anar a veure els jardins. Com que va anar als jardins, ningú el coneixia. Hi havia follets com ell, i com els follets estaven quiets, eren de madera, ell es va moure i li va donar un susto a tothom. I la meva pàgina preferida és aquesta, i aquest és el seu amic Borilla. És aquesta perquè estan junts el seu amic Borilla i ell. I al final no us ho puc dir perquè és sorpresa. I jo se'l recomano. És un dels llibres que m'ha agradat més. Adeu!